El repte d'en Bigman! Un repte que... Espereu-vos un segon, encara no estem a punt. Qualsevol experiment que feu a casa s'ha de fer amb la supervisió d'un adult. I s'han de prendre totes les mesures de seguretat apropiades. Totes les instruccions s'han de seguir al peu de la lletra i no s'ha de fer servir cap substitutiu. Us repto a esclafar aquesta llauna de gasosa tot enfonsant-la en aquest bol d'aigua. Ah, és molt fàcil. Jo agafaria la llauna i la ficaria dins del bol. Després m'enfilaria a la taula i la trepitjaria com un ballador de flamenc. Ei! Ei! Olé! Olé! Ei! Sí, és clar que ho podries fer així, Lester, però... Pensa que ximple semblaries. Hi ha una altra manera de fer-ho, una manera més científica. Mireu. Però primer, recordeu que heu d'anar amb compte, eh? I assegureu-vos que hi ha una persona gran que us ajuda. Ara agafaré una cullerada d'aigua i la ficaré dins de la llauna, així. I posaré la llauna damunt del cremador Bunsen. Així. A veure, hi ha de ser aigua destil·lada d'ampolla o de l'aixeta? Començarà a bullir de seguida. O sigui que haig d'anar amb molt de compte. Oh, mireu, veieu el vapor? Una de les coses més sorprenents del vapor és que ocupa moltíssim més espai que no pas l'aigua. De fet, ocupa tant d'espai que farà fora gran part de l'aire de dins de la llauna. Molt bé, som-hi, amb les pinces. Ja està! Ei! Com ho has fet, això? Ei! Aquest és un altre dels trucs de la pressió de l'aire, oi? Ei, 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 Lester, ei, nano, has estat prestant atenció! Oh, perdó. Veureu què ha passat. Simuloscopi, sisplau. Això és una llauna. Hi ha la pressió de l'aire de fora que prem cap a dins i la pressió de l'aire de dins que prem cap a fora. Quan fem bullir l'aigua, encara hi ha la pressió de l'aire de fora que prem cap a dins. Però ara el que prem cap a fora és el vapor. Ara bé, quan posem la llauna dins de l'aigua freda, el vapor es refreda i es torna a convertir en aigua. Com que l'aigua ocupa molt menys espai que el vapor, hi ha molt poca pressió dins la llauna que premi cap a fora. Però la pressió de l'aire de fora la llauna encara prem. Patapim, patapam! Patapum!